reforma el seu hotel d'11 plantes situat a primera línia de la platja de Sant Bou. Però tot i que hi pensa invertir 35 milions d'euros, o pensa també augmentar la seva categoria i suprimir 70 habitacions, l'impacte visual gairebé serà bon i bé el mateix. I encara que el Consell Insular hi està en contra, com que s'ha ajustat legalment a la llei en vigor, l'haurà d'autoritzar. El GOP, però, no es rendeix i ha anunciat mobilitzacions per evitar que es perpetuï la imatge de la torre de l'hotel, de les dues torres de l'hotel a primera línia de platja a Sant Bou. Un impacte que seria menor si s'hagués presentat aquesta proposta, la dissenyada per l'arquitecte del grup Melià, Álvaro Sanz, que mostra com quedaria l'hotel una vegada esbocat i construït de vell nou. Ja només no amb 11 plantes, sinó només amb 4 i creixent en edificabilitat a les dues parcel·les situades al costat. Una imatge ben diferent de la que es veu ara mateix a la platja i de la projectada finalment per Melià, que redueix l'impacte visual tan sols en un 15%. Segons diu la companyia de la família Escarré, l'única proposta viable econòmicament és aquesta, ja que va optar per l'anterior que hem vist, per l'esbocament, hagués suposat perdre 5 anys de tramitació i obres i 3 milions d'euros d'ingressos anuals que haguessin deixat de percebre tant la cadena com també els comerços dels voltants de Sant Bou.